Podcast C2, català.cat, episodi 4, el podcast que t'ajuda a aprovar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Avui et plantejaré un enigma, una situació en què l'acte de comunicació no es resol amb èxit, que l'emissor i el receptor no s'entenen, vaja. Però, com pot passar això si els dos utilitzen la mateixa llengua? Doncs, malauradament, pot passar i passa. Et convidem que, tot seguit, escoltis la conversa i que ens resolguis l'enigma. Per què no s'entenen? Nosaltres t'ho explicarem al següent podcast, el 5è. No te'l perdis. Com a expert en assetjament escolar, en Jordi va ser convidat a fer una xerrada a un grup d'alumnes de primer d'ESO a l'hora de tutoria. Abans de començar, va preguntar al tutor: «Que estan tots?» El tutor, un xic perplex per la pregunta, va comprovar amb un cop d'ull que ja havien desat les llibretes en què havien fet els últims exercicis i li va respondre: «Sí, ja fa estona que han acabat la feina i, de moment, no han de fer res més». «Però està tothom o no?» «Increïble! O no m'entén o m'està prenent el pèl», va pensar el tutor, però com que era una persona educada, va preguntar: «Perdoni, de què han d'estar? De fer els exercicis o exactament de què?» La cara de sorpresa es va traslladar cap a l'expert. «Perdoni, com diu? No l'entenc». T'ha estat fàcil? Has resolt l'enigma? Si ho vols comprovar, escolta el nostre següent podcast, el 5è. I recorda, per no perdre't cap episodi, subscriu-te al nostre podcast i fes-lo arribar a tothom que creguis que el valorarà. I si encara en vols saber més, entra a c2català.cat i apunta't al curs que hem creat on t'expliquem tot el que has de saber per fer un bon examen. Coneix els criteris de correcció que fem servir els examinadors per valorar el teu examen. Encara't al C2 amb confiança. Ves sobre segur. T'hi apuntes?